Agora és una cooperativa sense ànim de lucre i oferim uns serveis a la comunitat a partir en base a 3 pilars: la logopèdia, la música i la psicologia i acompanyament filosòfic. Llavors, a partir d'aquí oferim una mica de tot, no? Sempre ens costa molt dir què oferim exactament, però bueno, fem acompanyament escolar, fem tècnica vocal, fem sessions de logopèdia, de psicoteràpia. Llavors, sempre això ho intentem fer des d'aquest sentit de desenvolupar-te com a persona. És per això que, com les persones som tan complexes, costa una mica dir què fem exactament perquè és molt ampli. Agora va néixer d'una necessitat personal de contribuir a la vida de les persones, d'ajudar. Jo vaig estudiar filosofia i hi ha una part de la filosofia pràctica i aplicada que no es coneix tant i que es dedica precisament a aquesta cura de l'individu. Al principi em sentia molt sola en aquesta missió perquè vaig començar com a autònoma a casa, però bueno, per coses de la vida vaig poder arribar a un local, a un carrer on sempre m'hagués agradat estar-hi i aquest va ser com el començament i va ser gràcies a la unió de les meves companyes, Montse i Paula. Va ser una sort poder-les trobar perquè són unes persones que buscaven exactament el mateix que jo, no? I aquesta soledat que sentia al principi va desaparèixer quan les vaig trobar i quan vam poder pensar en la creació d'aquesta cooperativa. Com a valors a nivell general, compartim els valors comuns i característics del cooperativisme, que són la cooperació, la col·laboració, l'equitat, la inclusió, la diversitat, l'ajuda mútua i l'autogestió. I tanmateix, dintre d'això, volem transmetre i educar en la tolerància, l'empatia, la responsabilitat, el respecte, l'amor i la gratitud.